El moviment de les barques d'arrossegament al port pesquer de la Ràpita després de 2 mesos amarrades senyalen el final de la veda biològica. De moment, des de la confraria fan un balanç positiu dels primers dies de feina i és que s'han capturat tants quilos com l'any passat, però venent-se a un preu superior. L'any passat, que va ser un any molt dolent, el segon semestre de l'any 2019, els preus van anar molt baixos i enguany hi ha diverses circumstàncies que fan que potser aquest preu hagi pujat una miqueta. D'una part, la gran activitat de l'agost del que ha sigut la restauració. També tenim que els primers dies hi ha hagut una major activitat de venda de la subhasta online, o sigui que ja no només els compradors poden comprar des d'aquí, des de la llotja, sinó que a través d'una aplicació informàtica poden comprar des de les seves oficines. Va superar el 10% de les compres del primer dia, i és un punt bastant important. Hi ha 2 ports de la província de Castelló que l'any passat van fer veda juliol i agost i enguany estan fent agost i setembre, o sigui que la província de Castelló ara està a mitjà funcionament. També vol dir que al hi haurà menys peix al mercat, també hi ha major demanda i per tant el preu és millor. Malgrat que durant l'estat d'alarma algunes confraries demanaven reduir les vedes biològiques, els pescadors de les Terres de l'Ebre són ben conscients que aquesta aturada biològica és essencial perquè les espècies del mar puguin créixer i reproduir-se. Algunes espècies estan en creixement, com ara és el lluç, que és un pèl més avançat, i el moll, que és el que aquest port els mesos de setembre i octubre més se dedica. Les vedes ja fa més de 25 anys que s'estan fent en aquest port, en tota la província de Castelló també. Si d'una cosa no ens queixem és del peix, sempre ens queixem del preu del gasoil, però el peix hi ha campanyes que potser hi ha més o menys, però normalment sempre tenim peix. També és gràcies a les condicions que tenim d'estar ubicats a la plataforma del delta, la influència del riu en el que són els nutrients i aportació de sediments i el bo que és per a la pesca. El que més han capturat les barques d'arrossegament durant els primers dies de feina han estat les dorades i els molls. No obstant això, el cranc blau continua sent l'espècie estrella en quant a captures i, de fet, des de la confraria Ràpitenca asseguren que és de les espècies importants de la llotja.